L'objectiu d'aquesta exposició és el mateix objectiu que té Amnistia Internacional d'altres exposicions que fa, no? I és doncs, denunciar el que és la violació dels drets humans arreu del món, no? Una dels lemes que té Amnistia Internacional diu que Amnistia vol ser la veu dels qui no tenen veu. I amb aquestes exposicions que fem és aprofundir, personalitzar. Si parlem d'immigrants, doncs, aquí explica, aquesta exposició explica què és un migrant, no? Què és el que és econòmic, el que és perquè ha de marxar, perquè el seu país doncs, es juga a la pell, vull dir, aquests són els que després poden sol·licitar asil internacional. Explica, en aquest cas, en aquesta, explica el que va ser, no explica, fa una petita referència al que va ser l'exili català de la nostra guerra civil que va haver aquí a Espanya, no? I en principi és això, que la gent prengui consciència de les diferents problemàtiques que hi ha quan fem aquestes exposicions, en aquest cas, la dels refugiats i migrants. Són gent que es veuen obligades a emigrar malgrat les adversitats que puguin trobar. Clar, contra vient i marea, doncs és això, no? Vull dir, per exemple, tota aquesta pobra, aquesta gent que s'està deixant la pell a travessar el Mediterrani, és la pura expressió del títol aquest. Si veniu veureu que hi ha testimonis de persones que han estat exiliades. Hi ha gent que va estar exiliada quan la nostra guerra civil, que estan exiliades a altres llocs. I una de les coses que Amnistia demana és que es creï uns corredors segurs, controlats, que pugui haver-hi control, però perquè la gent no hagi d'ofegar-se enmig del Mediterrani. Amnistia no està en contra que hi hagi un control, no està en contra. Vull dir, ara, un control vol dir que si una persona doncs, fuig, com la gran majoria que està fugint de Síria per culpa de la guerra, doncs puguin entrar. Controlar són els que no, les màfies, tota aquesta gent que s'aprofita d'aquesta situació per guanyar diners o el que sigui, no? Però que hi hagi un control segur, ara, però també ha d'haver-hi un camí segur que per poder sortir. Els fets demostren que la societat civil sempre està per endavant de la societat oficial, diguem-ne. Ja diuen que les lleis es fan després de que hi ha una pressió per part de la societat civil, no? Amnistia Internacional és un moviment global que està a tot el món, que la componen uns 100 milions d'activistes i de membres i activistes, i que lluita i treballa contra la violació dels drets humans, sigui on sigui. És una organització que no accepta cap diner d'entitat pública ni privada que tingui alguna relació amb una possible violació de drets humans. Això es manté només amb els quatres dels socis. No té opinió sobre religió ni política. Una cosa sí que vull que quedi clar, perquè la gent es pensa que no fem política, evidentment que fem política. Qualsevol persona, només pel fet d'opinar sobre un tema social, fa política. El que no som partidistes. Això ha de quedar ben clar, que no som partidistes. Fem política. La política dels drets humans, si voleu.